no, però que viuen con, viuen amb nosaltres i no passa res, vale? Sí. Vale. I què passa? Nosaltres anem menjant durant el dia, pues això és el que estaria bé que menjàssim, verdures, fruits, cereales, pa... Jo cada dia com cereales. Però cereales de, vull dir, de pa i trigo, no crispis, això ara ho parlarem. Jo no puc. Després, què més? Formatge, llet, fruita, totes aquestes coses que nosaltres menjam, conviuen amb aquests bitxitos que estan dins la nostra boca. I a més, si mos anem rentant les dents dos vegades en el dia, mínim, vale? I això ja és super, però dos mínim, i que els papis ho revisin després o abans, a la vostra edat, molt bé. A la vostra edat ho han de revisar els papis després, vale? Pues si fem tot això, tenim un equilibri, una balança que està equilibrada. Bé, o sigui, els bitxitos estan a la nostra boca, bueno, però com us anem rentant i anem menjant coses que estan bé, fruita, verdures, bocadillos, pollo, el que siga, que està bé, pues no tenim molt de problema. Però què passa? Quan a la nostra boca començam a menjar cada dia i moltes vegades un croissant, un poc de xutxes, un xocolata, ui, zumos de pot, que estan molt bons i és molt fàcil, però no van tan bé. O les lleis també tenen sucre, encara que siguin salades, però... Les patates frites. Les patates de bossa. Totes aquestes coses. Uh-huh. Vale? I a més, no mos rentam molt bé les dents, feim així com el cepillo volador, saps? 30 segons, me voy a dormir, adiós. No. Aquí el que comença a passar és que hi ha un desequilibri, ja hem dit que teníem la balança equilibrada abans, doncs ara hi ha un desequilibri i la balança cau perquè no m'ho rentem molt bé les dents i els bitxitos comencen a créixer i n'hi comença a haver molts. I si això ho juntam amb que hem dit que menjàvem moltes coses amb sucre, perquè és el sucre el problema, el problema d'això i això, que no ho sabíem. Pues els bitxitos comencen a reproduir-se i a sortir molt, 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 molt de bitxitos. I després, allí, el que passa, com ha dit ella, que l'àcid que se crea quan menjam sucre, els bitxitos l'aprofiten i fan unes cubetes a les dents, comencen a fer uns foradets. Que si aquests foradets són molt grossos, poden arribar a fer mal, a llegar al nervi, a cinxar-se i tot aquest problema.